Avui, dia 14 de novembre, és el Dia Mundial de la Diabetis i aquest any la jornada se centra en el paper d'infermeria per donar valor a la tasca que realitzem dia a dia, infermers i infermeres, donant una bona educació terapèutica i suport a totes aquelles persones afectades. Juguem un paper fonamental, tant en la prevenció com en la detecció, el control i el seguiment de la malaltia. És una malaltia que és crònica i complexa, tant per la seva presentació com per la seva evolució. Té una gran prevalència, és a dir, que és una malaltia que és molt habitual en el nostre dia a dia i té moltes malalties associades. Sobretot amb la diabetis, que és la més habitual, la diabetis tipus 2, influeix bàsicament el no mantenir un estil de vida saludable. L'any 2019 es van diagnosticar a tot el món 463 milions de persones amb aquesta malaltia i la previsió és que la xifra augmenti de cara a l'any 2030 fins a 578 milions. Per tant, una de cada 11 persones té diabetis i una de cada 2 no està diagnosticada. L'adquisició d'uns hàbits saludables des de la infantesa, evitant sobrepès i obesitat, és molt i molt important. Com ho podem fer i com ho podem aconseguir? És molt important intentar mantenir un patró alimentari saludable. Seria una miqueta aquest mètode, que és el mètode del plat, que es basa sobretot en el consum habitual de llegum, molta fruita i molta verdura, fruits secs, cereals integrals, evitar els aliments processats i evitar els aliments que tinguin sucres afegits. També és molt important la reducció de la ingesta de sal i així com mantenir un patró d'activitat regular, evitar el sedentarisme, anar a caminar, fent activitat que us agradi, no fumant, i per totes aquelles persones que ja tinguin un tractament instaurat, una medicació pautada, és molt important seguir-lo, molt important prendre'ns aquella medicació o administrar-nos la insulina si ens cal. Per tant, hem vist que la prevenció és el millor tractament per a aquesta malaltia.